Hola Pau, bueno, bon dia. Com us quedo després de la derrota d'ahir? Bueno, és complicat, no? Crec que l'equip està molt bé la primera part, sobretot a nivell defensiu. Crec que va treballar molt bé, que el Villarreal tampoc sabia ben bé què fer, com atacar-nos. I sí que és veritat que el primer gol d'ells sí que ens va matar una mica, no? Se'ns va fer perdre una mica més llarg de normal i el 87, que és acabar el partit, va haver aquella jugada de desajust defensiu i ens va acabar matant. Pregunto més a nivell personal, aquestes dues primeres jornades de Lliga, tu com les has viscut? Bueno, el primer partit també vaig tenir molta feina i ahir regular. No em puc estar content, ens van marcar 3 gols en 3 xuts que es van fer a porteria. No puc estar content, crec que m'he d'exigir una mica més, crec que he d'aportar una mica més a l'equip i intentaré fer-ho en els pocs partits. Has dit alguna vegada que el Tomi t'havia preparat pels moments que no eren tan bons. En aquest sentit, se t'ha vist parlar amb ell al camp. T'ha dit alguna cosa del partit d'ahir, concretament? No, comentem jugades de partit, coses que es poden millorar. Estem intentant donar-me consells per a l'hora de jugar estigui més còmode i pugui ajudar millor a l'equip. Sempre és agraït, sempre Tomi em cuida molt, sempre està al meu costat, sempre que pot em dona consells, quan no m'ha de fotre bo que em fot la bronca, però estic molt agraït a Tomi per tot el que he après amb ell i tot el que m'està ensenyant i tot el que m'està ajudant en potser en el moment més important de la meva carrera en aquests moments. Estrenes convocatòria amb la sub-21. Quines sensacions tens? No, content. Sempre que et crida la selecció sempre és un orgull que poder ajudar-los, no? I aniré allà amb la millor intenció del món a ajudar a la selecció amb tot el que pugui i a disfrutar, no?, d'aquesta experiència, que és una experiència molt bonica. Sí, yo te quería incidir en eso, precisamente un poco sentimientos encontrados. Positivo, te llaman a la selección, negativo, ayer una derrota que no se esperaba, por lo menos de esa forma, ¿no? Sí, es verdad que al final te queda un sabor agridulce, ¿no?, después del partido de ayer, pero bueno, creo que la liga es larga y ese parón ahora que creo que nos va a venir bien para preparar el partido de Madrid, también para discutir un poco con la familia los días que queden libres, ¿no?, y con las máximas garantías con este equipo, que creo que está demostrando que es un gran equipo, que defensivamente está competiendo muy bien, y sí que es verdad que nos falta a lo mejor un poco más a nivel ofensivo, ¿no?, con balón, ¿no?, pero creo que también es temprano, quedamos dos jornadas, ¿no?, y creo que todo va a llegar.